Ja esteu despert? Jo sí que estic despert perquè és 1:15 del matí. Per tots els que saben llegir l'hora. El temps passa volant quan un s'ho passa bé, oi que sí? Jo m'ho passo bé. Estic totalment descontrolat. Doncs bé, se m'està accelerant el pols, la sang em puja al cap, em sembla que tinc febre i tot, i jo sóc el doctor Yu. I jo sé que tots vosaltres esteu tranquils a casa i us trobeu així i penseu, digui'm, doctor, quan em trobo així, quin és el millor remei? Ara us ho dic. Just take those old records on the shelf. I sit and listen to them by myself. Today's music ain't got the same soul. I like that old time rock and roll. Don't try to take me to a disco. You'll never even get me out on the floor. Sembla que tenim algun problema tècnic a l'estudi. No marxeu, sisplau. Tornem de seguida que ho hagin solucionat. Entesos? Molt bé, vostès dos contra la paret. No sé què volen, però els diré que he matat molts vells al llarg de la meva vida. I sóc ben capaç de tornar-ho a fer. Escolti, jove, no ha vist pas el meu gat? No, senyora, no l'he vist ni el conec de res. Gràcies. De res. Ai, Déu meu, ara sí que ens hem ficat en un bon embolic. És com nedar en un llac ple de cocodrils.